Ens expulsen de casa. Els comerços de tota la vida es veuen obligats a tancar. Transformen la ciutat en un parc temàtic. Ataquen constantment la nostra llengua, cultura i identitat. Converteixen la passió en negoci i fan dels principis ideals eslògans comercials. Però nosaltres resistim. Ens plantem i lluitem per una vida digna. Per uns carrers lliures de feixistes i racistes i per mantenir viva la nostra cultura i tradicions, que ens arrelen a la Vila de Gràcia i al nostre país. Resistim a la marca Barcelona i a les modes des de la nostra trinxera, el nou Sardenya. L'escapulari blau, la nostra pell. Animem i defensem el Club Esportiu Europa, en les bones i en les dolentes, compartint el sentiment per uns colors. Suma't a la resistència europeista. Suma't a Escapulats.